Molt bona nit a tothom. Comencem el programa de l'esport i ho fem parlant del Joventut, un Joventut que va doblegar aquest cap de setmana a l'Obradoiro, trobant un punt de recolzament molt important en el joc interior. En parlarem en aquest programa, però abans saludem el nostre convidat d'avui, l'Alberto Abalde, jugador del Fiat Joventut. Alberto, molt bona nit. Bona nit. També en Xavi Ballesteros. Xavi, molt bona nit. Molt bona nit, Toni. Alberto, victòria important, però en un final estrany és poc, ¿no? El que va pasar los últimos segundos. Sí, la verdad que somos un poco especialistas en complicarnos la vida al final y ya nos ha pasado varias veces esta temporada. Teníamos el partido prácticamente controlado, ganado y al final pues un par de pérdidas pues casi nos complicamos la vida, pero bueno. Yo creo que es una victoria importante porque llevamos una mala racha en casa sin dar una buena imagen a nuestra gente y creo que salió contenta la gente con la lucha que hicimos y con una victòria més. Contenta la gent, és veritat, lluita també. Xavi, aquest final que ens deia l'Alberto, no? Que sembla que ens agradi complicar-nos la vida, un final esperpèntic, realment. Sí, esperpèntic, perquè recordem que la penya, faltant un minut, guanyava de 8 i l'Obradoiro va arribar a disposar del tir per a forçar la pròrroga. Per tant, estem parlant d'un final molt complicat, però complicat més per demèrit de la penya que no pas de l'Obradoiro. Anem a veure ara, anem a repassar el partit, tot el que va passar també aquest final, evidentment, i també posant especial atenció en el joc interior. Repassem, doncs, les imatges del partit i després resultats de la resta de CB. Sí, realment el partit va començar amb la penya molt mentalitzada del que havia de fer i amb un Dimon Malet que està acabant la temporada amb molt bones sensacions, amb molt bon físic. Ja a Màlaga va fer 14 punts a la primera meitat i va començar pràcticament igual, perquè només començava el partit un Dimon Malet que va anotar aquest triple, les bones ajudes interiors, hem vist a Ousmane Dramé per darrere, i Dimon Malet al contracop, aquí veiem en confiança, anotant el seu tercer triple en 3 intents. Això va fer que el Fiat Joventut agafés el comandament del maig en el primer quart. Però què va passar? Que van començar a fer errors i l'Obradoiro es va posar per davant. Sort en va tenir, però, que Goran Sutton ahir estava tocat d'estat de gràcia. Un triple per tauler en l'últim segon de possessió, aquí podríem dir que hi havia una mica de sort, i un triple de Balde que posava a la penya només un punt a sota en el descans. A la segona meitat es van multiplicar els esforços, sobretot Albert Miralles va ser un dels herois d'aquesta penya per posar el conjunt verd i negre per davant. Va atrapar 8 rebots en només 9 minuts, el millor partit de Miralles en els últims partits, i a la segona meitat aquí veiem una gran assistència d'Alberto Abalde per Goran Sutton, anotant per tauler, i la penya que es va posar per davant. Què va passar sobretot al tram final? Doncs que el bosnià va agafar la responsabilitat, quan semblava que tot estava ja decidit. Estem veient aquí els últims minuts, amb bona entesa entre pivots, en Rakovic sobretot fent el millor partit amb Goran Sutton. Veiem aquí una jugada totalment entrenada, amb el Joventut molt obert, d'aquesta manera deixant espais amb l'amenaça exterior. Es va arribar al tram final amb aquest 3 punts amunt, Justa es va jugar el triple, no va entrar, i la victòria que es va quedar a Badalona. El primer quart no m'ha acabat d'entrar el partit bé, el segon he intentat i el tercer crec que hem fet el nostre joc, hem imprimit ritme, velocitat i bueno, és cert que més o menys tenia el partit controlat, menys aquest últim minut i mig doncs, que semblava doncs, que se'ns tornaven a posar a sobre i a patir un altre cop, però bueno, crec que la feina de la segona part ha sigut bona i una victòria molt important. L'últim minut ha sigut un caos, no? Dos errors seguits que bueno, fan que tinguem la tranquil·litat a 8 punts i bola nostra, minut i mig, que semblava que ja tal, no, era broma. Avui també patim. Així que res, al final em quedo amb l'última defensa, que ha sigut molt bona, forçant un tir molt dolent d'ells i emportant-nos la victòria. Gairebé 39 minuts d'un partit molt bo. Sabíem que tenen un estil de joc particular, juguen jugades molt llargues, amb molts de bloquejos indirectes i bé, sí que a la primera part doncs, ells han estat potser un pèl millor, però jo crec que a partir de la segona hem estat força bé. Aquests són els resultats d'aquesta jornada número 27. L'Andorra, que va caure a casa davant del Múrcia, i el Baskonia, que va arribar als 100 punts davant del CAI de Saragossa. El València Bàsquet va saltar la pista del Gran Canària i l'Unicaja va caure davant l'Estudiantes, el Joventut, que va superar, com dèiem, de 3 punts l'Obradoiro, el Manresa 86, Tenerife 73, 2 punts amunt
El Futbol Club Barcelona, que va patir per doblegar el Fuenlabrada, el Real Madrid va tornar a passar dels 100 punts davant del Bilbao Bàsquet i el Sevilla va aconseguir la victòria 86-80 davant del Guipúscoa. A la classificació, liderat pel Futbol Club Barcelona amb 25 partits guanyats, 2 més que el València i 3 per sobre el Real Madrid, amb 19 victòries al Baskonia i amb 17 al Gran Canària. L'Unicaja ara mateix és 6è, amb el mateix balanç que, atenció, al Fuenlabrada, i el Múrcia, que entra en zona de play-off, és 8è, amb un balanç de 13-14, el mateix que ara mateix tindria el Tenerife i el Bilbao. Amb 11 partits guanyats, l'Andorra, el Joventut i el Sevilla, i amb 9 victòries el Saragossa i el Manresa. 7-20 per l'Obradoiro i l'Estudiantes, i ara mateix el Guipúscoa, que és cuer en solitari a 2 victòries. Ara mateix de sortir-ne amb aquest 5-22. Dèiem, ho veiem en el resum del partit, Xavi, la victòria es basa sobretot en aquest joc interior que funciona de meravella, tant els titulars com els suplents. Sí, podríem dir que és el primer partit de tota la temporada on el joc col·lectiu en el joc interior està a un nivell altíssim i és decisiu en la victòria. No només els jugadors habituals, com hem vist en alguns partits amb Miralles o amb Goran Sutton, sinó també Rakovic sumant amb molta intensitat. Aquí veiem Nacho Llobet, per exemple, traient faltes, allò, la feina fosca que moltes vegades no es veu, una falta en atac. Després tornarem a veure més accions defensives. Aquí veiem, per exemple, com Nacho Llobet està a punt d'arrencar-li el braç, primer a Rakovic recuperant la pilota i després Nacho Llobet amb una anticipació. Molt bona entesa, entre pivots també, i a banda dels punts que van anotar, realment va haver-hi un treball molt bo entre tots els 4 jugadors. Això va fer que hi haguessin molts minuts repartits, Toni, i sobretot que agafessin confiança. Gratular-me d'aquesta situació perquè no és habitual. Així de clar. He tingut problemes de no saber qui treure perquè el que sortia estava pitjor que el que entrava. El que entrava era pitjor que el que sortia. I avui, per una banda, per un dia, cosa que espero que em passi més, o que ens passi més, és, hòstia, tens un tio jugant que està bé, però a la banqueta que el canvia perquè estava jugant espectacular com Sutton, doncs home, també tenia que estar. Miralles ha agafat rebots a la primera, també podia haver estat, però l'altre també, bueno, és un problema. Va anar-hi problema. Parlava aquí, Alberto, dels pivots del conjunt verd i negre, sobretot a destacar Goran Sutton, que fa el seu rècord personal de punts, 25, des que està al Joventut. Realment va estar sensacional, ¿no? Sí, la verdad que hizo un muy buen partido. Fue el jugador más destacado y nos dio un plus, ¿no? Estuvo muy acertado. La verdad que esta semana ha hecho una semana de entrenamientos increíble, ha metido muchísimo y nosotros confiábamos en él para que hiciera un buen partido y destacar pues el juego interior, ¿no? Creo que ayer hicieron un gran partido todos. Quan el joc interior funciona, realment us sentiu més còmodes a fora? Es nota molt més que el joc interior funciona? Sí, está claro. Nosotros somos un equipo que tira mucho de tres, que juega mucho por la línea exterior y si además todo eso se compensa con un buen juego interior, con nuestros pies reboteando y dándonos segundas opciones, pues creo que el equipo está siempre más compensado y jugamos mucho mejor colectivamente. A més, parlant de Goran Sutton, Xavi, en Salva, el mateix que acaba de dir a Valde ara mateix, en Salva ja havia dit, és un jugador que tard o d'hora li han de sortir les coses, perquè la intenció i els entrenaments que fa no són perquè no li surtin els partits. Sí, el que està clar és que el Goran Sutton va renovar aquest estiu després de molts dubtes de si havia de continuar o no, i des del primer partit està donant una actitud, no? Una intensitat, va al rebot, ho intenta, no? Com a mínim. A vegades li ha sortit millor, a vegades pitjor, en un desencert espectacular en el triple durant tota la temporada i sembla ara doncs, que recupera aquelles sensacions que fa que la penya, evidentment, faci un pas endavant. Ara anem a parlar dels últims segons. Dèiem, abans hem parlat en el resum del partit. Recordem, queden poc menys d'una possessió, el Joventut guanya de 3 i l'Obradoiro té la possessió. I una altra vegada, Alberto, decidiu no fer falta, o el cos tècnic decideix, opta per no fer falta i fer una bona defensa, tot i que es guanyava de 3. Per què aquesta opció? Què es busca amb aquesta opció? Bueno, cada entrenador tiene su teoría o su forma de hacer las cosas para estos momentos finales y la de Salva pues es jugársela a defender, ¿no? Siempre que hay finales ajustados
nos la jugamos a defender. Su filosofía, y creo que sí, yo creo que la clave es estar todos con esa filosofía, ¿no? Y en nuestro caso pues ya llevamos 2 años con él, yo llevo 2 años con él y muchos de los jugadores que han llegado llevan 2 años ya, y entendemos la filosofía y vamos a muerte con ella. Entonces puede ser que alguna vez nos ha salido mal, pero muchas veces bien, así que hay que ir con ella a muerte y en este caso nos ha salido bien. Ara, després d'aquest partit de l'Obradoiro, queden 7 jornades per acabar la Lliga. Anem a repassar quins són els partits que li queden al Joventut, què és els propers enfrontaments del conjunt verd i negre, perquè, Xavi, no és un final de temporada senzill. No, sobretot volíem exposar les jornades que queden, perquè es parlava quan acabava el partit. Home, doncs mira, ara ja podem mirar cap al play-off. Bueno, el que està clar és que no cal mirar cap avall, perquè ara mateix el descens està molt lluny, però el play-off està a 2 victòries i el Joventut ha d'anar a la pista del Madrid. Això diumenge vinent, un Madrid immers en aquests quarts de final de l'Eurolliga. Ha d'anar també a la pista de l'Andorra, complicadíssima, a la pista del Laura Alcutxa, complicadíssima, i a la pista del Múrcia, un equip que està ara mateix clarament ha estat en un bon moment. I ha de rebre a casa el Bilbao, un equip també molt potent, i el Gran Canària. Per tant, Toni, això de retallar 2 victòries en 7 partits, tenint en compte, a més, que la penya, tot i guanyar ahir, les sensacions no són les millors de la temporada. Alberto, com es treballen aquestes 7 jornades? Perquè es pensa en play-off, es pensa en l'any que ve, es pensa en agradar al públic, en fer una bona campanya, es pensa en un mateix. Com s'enfoca un tram final així? Mira, lo que está claro que si el año pasado que estábamos en una situación mucho mejor, no estábamos pensando ni primero en el objetivo de la Copa, que todo el mundo ya hablaba, ni después en el objetivo de playoff, este año tiene que ser lo mismo. Creo que tenemos que trabajar día a día para conseguir ser mejor equipo, que es lo que llevamos haciendo toda la temporada. Creo que las cosas no las estamos haciendo del todo bien, por eso no estamos ganando tantos partidos. Y creo que es eso lo que tenemos que hacer, ¿no? Mejorar como equipo, mejorar cada uno, dar más para aportar al colectivo y no pensar en el playoff porque ahora mismo está muy lejos. Lo que tenemos que pensar ahora, evidentemente, el Real Madrid. Són 7 partits, Xavi, els que queden per veure què passa. Sí, sobretot aquests partits que els podrem veure a través de Movistar Plus, perquè a Movistar Plus no només es podrà veure la penya, es poden veure absolutament tots els partits de la Lliga ACB, també de l'Eurolliga, comencen els quarts de final de l'NBA, veurem si hi ha rècord dels Warriors i absolutament tot, tant a la tablet com a l'ordinador. Per tant, a Movistar Plus estem servits. Molt bé, nosaltres ara parlàvem de l'últim d'aquest tram final del Joventut, però parlem també, ara entrem a parlar més concretament del convidat que tenim avui, de l'Alberto Abalde, que és primer any, recordem, amb contracte ACB, si bé ja havia debutat a la màxima categoria del bàsquet estatal, i queden, això, 7 partits, el que queda en aquesta teva primera campanya com a professional, pròpiament dit. Alberto, queda encara temps per fer un pas endavant en aquests 7 partits que queden? Encara podem veure alguna cosa més de l'Abalde? Sí, está claro, yo soy muy ambicioso y quiero dar más. Creo que quedan todavía 7 partidos, son muchos, y yo llevo todo el año trabajando individualmente para aportar cosas al equipo, y creo que cuando lo estoy haciendo bien, creo que estoy haciendo una buena temporada, aportando cosas para mi equipo siempre que estoy en la pista y ojalá pueda dar un pasito más adelante incluso en lo que queda. Alberto, l'adaptació al bàsquet professional, suposo que en el Joventut, com que el fas amb gent amb qui has jugat durant molt de temps en la teva etapa de formació, fins i tot amb aquestes vinculacions, amb entrenaments compartits amb els júniors, segurament és més fàcil que en altres equips, però has trobat grans diferències en aquest any com a professional que en la resta d'anys que has estat al Joventut, en aquestes etapes més de formació? Hombre, seguramente pues más exigencia, ¿no? Porque el año pasado jugué muchos partidos con el ACB, pero al ser jugador vinculado del Prat pues no tenía tanta presión. Ahora soy un jugador, me considero un jugador importante para el equipo y en mi rol, evidentemente, y tengo más responsabilidad que el año pasado. Entonces yo creo que es la mayor diferencia que estoy encontrando. Que a més, en la teva posició competeixes amb el que ha acabat sent el clar referent del Joventut d'enguany, que és Sergi Vidal, no? La mateixa posició dintre del camp. Com és tenir com a competència Vidal?
Alberto? Bueno, la verdad que estoy muy contento de poder haber trabajado estos 2 años, el año pasado con Sergi y con Tariq, este año con Sergi y con Brandon Paul, que también es un jugador con gran nivel físico y con muchísimo talento y aprender de ellos en cada entreno, ¿no? Combatir, luchar, pelearme con ellos y intentar sacar minutos para mí y ayudar al equipo y ellos enseñándome muchísimo. Entonces me lo estoy pasando muy bien y aprendiendo muchas cosas cada dia. Ara, a més, fas molta referència al que era l'any passat, al que era la teva figura, el teu rol la temporada passada, que possiblement ara el podríem equiparar amb el que està visquent José Ignacio Nogués, que està en el vinculat del Prat, disputant també dinàmiques de primer equip, entrenaments amb el primer equip, és un any més jove que tu, està seguint la dinàmica correcta, diguéssim, per poder acabar en el primer equip com estàs tu? Sí, evidentemente, José es un jugador muy bueno, con mucho futuro y que está haciendo las cosas bien. Es un año complicado el de estar con Prat y con primer equipo, pero a la vez que complicado, muy importante, ¿no? La verdad que cuando entra con el primer equipo lo hace muy bien y no tengo ninguna duda de que va a llegar a ser un buen jugador. Xavi, a més, quan es parla de Nogués, no només es parla de talent, que evidentment que el té, sinó que es parla d'actitud, de perseverància, com els seus valors més importants. Jo em sembla que és el jugador ideal d'equip, no? Un jugador que sap ajudar els companys, que no vol un rol de protagonisme en atac, que és un jugador que ajuda, que sap perfectament el paper que té dins l'equip i, sobretot, no fa coses que no ha de fer, que això costa molt amb un jugador, voler fer més coses de les que saps. Jo em sembla que està fent els passos adequats i, per tant, no hi ha una edat per explotar, ell està fent el procés perfecte. I aprofitant que tenim aquí l'Alberto Abalde, recordem que ell és, evidentment, jugador del Joventut del primer equip, però és d'aquells jugadors ideals per al Joventut, perquè realment el bàsquet està dintre del seu ADN. El seu pare com a professional, jugador a l'Obradoiro, la seva germana, el Cadí Liceu, recordem, jugador destacada, l'MVP de la Lliga Nacional, com a jugadora nacional, que estava l'altre dia al camp. Per cert, Toni, aquí veiem unes imatges de la Valde menjant un plàtan a mig partit. Alberto, Déu-n'hi-do. I dèiem que, a més, a part del plàtan també, hi havia la seva germana aquí fora. Alberto, quan tu volies desconnectar de bàsquet, no podies anar a casa teva, ¿no? Perquè, clar, allà deu ser bàsquet pels 4 cantons. Sí, sobre todo mi padre, que es un loco de esto, que le gusta mucho y bueno, fue un poco el que nos inculcó el tema del baloncesto, pero sí, en casa se habla bastante de baloncesto. Precisament entre el públic d'aquest diumenge vam trobar la germana d'Alberto Abalde. Pues lo estoy viendo muy bien. A lo mejor no soy objetiva, ¿no? Pero no, la verdad que creo que poquito a poco está dando pasos importantes y que está ayudando al equipo. Y bueno, este año he podido seguirlo más de cerca, venir a verlo más y bueno, ojalá que ahora tengan un poquito de suerte y empiecen a encadenar victorias que les hace falta, pero bueno, bien. Es exigente y es muy crítico consigo mismo, pero bueno, como todo jugador joven yo creo que es normal que sea irregular y bueno, lo importante es que es muy trabajador, que trabaja, que tiene los objetivos de las cosas que tiene que hacer claras y sobre todo del trabajo que hay que hacer para llegar a donde quiere llegar. ¿Le aconsejas mucho o no? Bueno, un poco, pero tampoco quiero darle la lata, que la verdad es que él es más crítico que yo con él o con él mismo, o sea que tampoco le hace falta. Berto, això que diu la teva germana no és la primera que ens ho diu, que ets molt autocrític, molt autoexigent també. Sí, es verdad, pero bueno, yo creo que en ocasiones es negativo, ¿no? Porque también me como demasiado la cabeza, pero me parece que es algo importante, ¿no? Ser exigente contigo mismo, cuando consigues algo, disfrutarlo con cabeza y ya tener los objetivos siguientes claros. Entonces, yo soy así, soy a la mínima que consigo algo ya paro de pensar en que lo he conseguido y ya voy a por lo siguiente y bueno, creo que és una bona qualitat que tengo. Xavi, parlem del Prat Joventut, perquè va aconseguir una victòria aquesta jornada clau, vital, necessària, perfecta, vaja. Sí, una victòria contra l'Osca que fa que, combinat amb la derrota del Lleida, el Prat Joventut, que fa unes setmanes semblava mort, depèn de si mateix en l'última jornada que es farà divendres. Divendres el conjunt del Prat juga a Ourense. Si guanya està salvat, si perd
haurà d'esperar que també perdi el Lleida, que també juga fora, la Corunya, o també perdi el Navarra. Veurem què passa, però en tot cas una victòria de l'Esperança, on també hi havia l'Alberto Valde seguint aquest partit. Alberto, No, anava a dir, allà hi eres, segueixes molt el teu ex-equip, difícil papereta la que li toca jugar al Prat, ¿no?, en aquesta última jornada. Sí, claro que sigo a mis compañeros. La verdad que este año no he podido ir a muchos partidos porque bueno, nos coincidían ahí con horarios, pero el otro día sí que fui y me lo pasé muy bien. Creo que lo están haciendo bien porque dependen de sí mismos. El año pasado no lo conseguimos. Hay que tener en cuenta que es una liga muy competitiva, con muchos jugadores que llevan un montón de años jugando ahí, que saben cómo es el ritmo de la competición y a mí personalmente el otro día el partido me pareció muy bueno, juegan muy intensos y mis compañeros pues más cercanos que están con el primer equipo y tal lo hicieron muy bien, Agustí, José. La verdad que ojalá les tocan Orense además en mi tierra. Espero que ganen el partido y se salven. I ara ja, per acabar, una pregunta final. Alberto, et queda un any encara més de contracte. No sé si pel cap ja comença a pensar al futur, si t'agradaria continuar vinculat al verd i negre, si això no depèn de tu, com van aquestes coses, perquè quan parles dels teus companys, no?, de l'Agustí, d'Ignacio, es nota aquest ADN penya, no?, aquest any que queda. ¿S'està pensant ja en l'allargar contracte? No? Com va això? Bueno, supongo que el club estará pensando. Yo la verdad que no estoy pensando en esto, estoy concentrado con que queda mucha temporada pero bueno, yo siempre lo he dicho, yo estoy contentísimo aquí, yo soy de La Peña, llegué muy de pequeño y me considero casi de aquí y la verdad que estoy muy contento en Badalona, así que si hay alguna decisión que tomar más adelante, pues ya se tomará, pero ahora mismo no estoy pensando en ello. Pero Alberto, sin que sea por las mujeres que están aquí, las chicas, tú quieres seguir, ¿no?, en Badalona, ¿o no? El año que Quiero. viene. Es que esto me hacía sufrir, hombre, me hacía sufrir. Nosaltres el que anem a fer ara, ràpidament, és a veure els altres resultats de les altres competicions del bàsquet d'aquí de casa nostra, que són aquestes. En Copa Catalunya, tots tres equips de Badalona jugaven fora de casa, victòria del Sant Josep i del Círcul, i derrota dolorosa, molt dolorosa, de la Minguella a la pista del Terrassa. Triple empat a la cua de la classificació. A la Minguella tocarà fer un sprint, apel·lar a un bon final de temporada per aconseguir la permanència. La primera catalana masculina, el badalonès, que es va refer de la derrota la setmana passada, guanyant a Vilanova, i en primera femenina el Sant Andreu, un nou pas endavant, en aquest cas, davant del Sant Cugat. Molt bé, nosaltres amb aquest repàs tanquem l'apartat del bàsquet, no sense abans donar-li les gràcies, Berto, per haver vingut i amb nosaltres per poder Moltes parlar. gràcies a vosaltres. Xavi, que vagi molt bé. Ens veiem la setmana vinent, sembla bé? La setmana vinent amb la victòria al Camp de Madrid, per tant, tenim ganes de que arribi aquest partit. Sí? Alberto, victòria... Bueno, con calma. Anirem pensant. Nosaltres el que fem ràpidament és girar la plana, deixem el bàsquet, ens n'anem a parlar de futbol.